Hola, anem a veure el problema número 10. El problema número 10 de l'examen diu: es desitja instal·lar un conjunt de panells solars per proveir un habitatge amb un consum estimat de 525 kWh mensuals. Calcula la superfície de panell necessària suposant una densitat de radiació de 1250 watts per metre quadrat, que això és la potència rebuda del Sol per cada metre quadrat de panell que posem. Cada metre quadrat de panell rep aquesta potència del Sol. Diu si tenim per cada dia podem aprofitar 5 hores de sol i el rendiment dels panells és d'un 25%. Primer anem a veure quantes hores de sol rebem al mes, perquè diu un mes, això és l'energia que necessitem per cada mes. Anem a veure. Un mes són 30 dies, normalment se suposa que tots els mesos són de 30 dies, i un dia equival a 5 hores solars. Per tant, això són 150 hores de sol. Això és l'energia total de cada mes, són 525 kWh. Si això ho dividim entre les hores, tindrem la potència que necessitem per aconseguir durant un mes, durant aquestes 150 hores, els 525 kWh. Molt bé. Això és la potència que necessitem. Anem a veure com podem aconseguir aquesta potència a través dels panells. Sabem que cada panell ens dona per cada metre quadrat que cada panell li arriba per cada metre quadrat 1250 watts. Això és la potència rebuda del Sol. Però clar, això és la potència útil que necessitem, però resulta que els panells tenen un 25% de rendiment només. Per tant, per cada 25 kW útils n'hem de rebre del Sol 100 kW. Molt bé, així tindríem quilowatts que hem de rebre del Sol. Un quilowatt són 1.000 watts, passam els quilowatts a watts, i després fem que 1.250 watts suposen un metre quadrat. 1.250 watts suposen un metre quadrat. I això ens permet calcular, si fem aquests números, ens permet calcular que necessitem 11,2 metres quadrats de placa instal·lada. I això és tot aquest problema.